Eso es importante, ¿eh? Apretamos, nos indica el cambio por dónde tiene que estar su recorrido. Fins fa uns mesos, aquests joves d'entre 16 i 19 anys ni estudiaven ni treballaven i ara assisteixen a un curs per aprendre a reparar bicicletes i fer-ne el manteniment. La majoria d'ells van deixar els estudis secundaris a mitges i també van oblidar-se de les responsabilitats i de les obligacions. Ara han de recuperar-ho tot. Ara és venir, que això és molt important, perquè a vegades també els hi costa molt, que arribar puntual i que quan estiguin en el taller o a la formació teòrica que també se'ls hi proporciona, doncs que hi hagi una sistemàtica de treball. Si venen del sistema educatiu on han estat tildats de fracàs, no? Doncs necessitem recuperar allò de puc fer coses, aconseguim sobretot incrementar la motivació, incrementar l'autoestima. I això és possible gràcies a la unió d'esforços de dues cooperatives que treballen per a la inserció sociolaboral de joves. D'una banda, Impulsem, una xarxa que treballa per a la inserció laboral de veïns del Raval, i de l'altra, Biciclot, que promou l'ús de la bici com a mitjà de transport ecològic. Els darrers dos cursos han estat cursos d'èxit, és a dir, hem lograt índexs importants d'inserció i també de continuïtat en l'ensenyament. De passar de no hacer casi nada a hacer esto, sí. Y encima si me gusta, pues me lo paso bien aquí. Quiero dedicarme a esto porque me gusta y eso, y es fácil y todo, y está bien. Un cop acabin el curs, tindran l'oportunitat de fer pràctiques laborals a empreses del sector de la bici, un pas més per aconseguir un futur que fins ara no tenien.